força de no jugar, volem l'Alejandro. Bien fuerte todos a una. Yo soy español, yo soy español, español, español. España es la mejor. ¡Olé! En las tardes soleadas de corrida, la gente aclama a España. la gente canta con amor. ¡Que viva España! La vida tiene otro sabor. I Espanya! Veiem com la societat tarragonense també ha sortit al carrer per a reivindicar la pluralitat de la societat catalana, que en aquests darrers dies s'ha vist trencada el seu status quo, la Constitució i l'Estatut d'Autonomia. I demà estarem al carrer també, a Barcelona, precisament per a demanar a tothom tornar al seny. Catalunya som tots som Catalunya, no hi ha una Catalunya uniforme, la Catalunya és plural, la societat catalana s'ha de constituir en una Catalunya precisament que vagi caminant en la unitat, en la diversitat, per a prosperar com han fet les darreres últimes dècades. I, per tant, convidem a tothom a que vingui a acompanyar-nos per a dir demà que tots som Catalunya, que per la convivència hem de posar-hi seny. Pues estamos hoy en la Plaza de la Vila de Tarragona con muchísima gente enarbolando banderas catalanas y españolas, gente que no se siente representada en absoluto con esa declaración de independencia que hicieron ayer en el Parlamento de Cataluña con solamente 70 votos, personas que se han apropiado de la voluntad de todos los catalanes, personas que quieren privar de su pasaporte y de su identidad a más de la mitad de los catalanes. España siempre ha sido y será. Tiene otro sabor y España es la mejor. ¡Olé! La España. La mayoría de catalanes y catalanas que se sienten también. Apreciados amigos y amigas, os recuerdo que viva España. Molta gent ara et passaré per Suetuit, que està fent... Quanta gent hi ha, més o menys? Hi ha les terrasses, sí, hi ha les terrasses muntades. Que tot el que fem de cara al futur, i ho vaig traslladar aquell dia, fa 2 dies al Parlament de Catalunya, el que hem de fer els polítics de cara al futur és treballar no per una Catalunya o per una altra, sinó tot el contrari, per tothom. La gran reconciliació, aquest serà el gran projecte de futur que tindrem a Catalunya, perquè el que no es pot acceptar de cap de les maneres és el que ha passat amb els darrers 5 anys, que el govern de Catalunya només ha treballat per la meitat, una mica menys, el 47% dels catalans. Per tant, avui és un dia feliç, un altre cop, per reivindicar la democràcia, la convivència i l'estat de dret. Moltíssimes gràcies. Hem volgut avui estar presents aquí en defensa de la Constitució, en defensa de l'autonomia, en defensa de l'autogovern, en defensa de les llibertats dels catalans. Hem lluitat molt perquè no tingués que arribar un 155, hem lluitat molt perquè el govern respectés l'autonomia i respectés les regles de joc democràtiques. No ha estat possible, ens ha fet donar un pas endavant cap al precipici, ens ha fet donar un pas endavant cap a la incertesa, un error que condemna a molts i moltes catalanes
a la incertesa, al neguit i a viure fraccionats i trencats. La convocatòria ha estat feta per la convivència, pel diàleg i per la defensa de la democràcia i de la Constitució i a l'Estatut, i a això ens sumem. Que qui hagi participat en la manifestació no és el nostre problema. Òbviament, el nostre problema polític està allunyat de totes aquestes idees. ¡Viva la buena gente, la que trabaja! ¡Viva España! ¡Viva! ¡Viva Catalunya! ¡Viva la cárcel! ¡Viva toda España! Què és 1 de les 9? Vale, bueno, no sé. Vale, ara t'ho passo, vale, Nil, moltes gràcies, em sap greu. ¡Viva España! ¡Viva España! ¡Y viva Catalunya! ¡Y viva Tarragona! ¡Y vivas tú! ¡Eres muy guapa, Tarragona uniprovincial! Tarragona uniprovincial. Ahí! Tarragona y Salou. Salou también. El Valle de Aranjuez. ¡Viva España!